A partir del 4 de maig, el president del govern espanyol va posar en marxa les fases de desescalada del territori, seguint un ordre per fases. La fase 0, la fase 1, la fase 2 i la fase 3. Aquestes fases, en un principi, havien de tenir una durada de 15 dies cada una, però, degut a les circumstàncies, la fase 0 ja s'ha vist allargada en la major part de territoris de l'Estat. La fase 0 del desconfinament és la fase de preparació, que consisteix en començar a preparar la desescalada. És possible sortir a passejar determinades franges horàries segons l'edat en tots els pobles i ciutats que superin els 5.000 habitants, sempre respectant les mesures de seguretat. Poden començar a obrir els establiments amb cita prèvia per atendre el client de manera individual. Es pot practicar esport individualment i els esportistes professionals poden començar a entrenar. Pel que fa a l'hostaleria, es poden obrir restaurants amb entregues per emportar, però no es pot consumir en el propi local. Finalment, a la fase 3, s'eliminaran les prohibicions en les zones comunes dels centres comercials i aquests podran arribar al 50% de la seva capacitat. Les discoteques i els bars nocturns podran obrir amb un terç del seu aforament i les zones comunitàries dels hotels podran obrir en el 50%. Els actes i espectacles, parcs temàtics i d'oci a l'aire lliure podran obrir sempre que sigui amb un màxim de 800 persones. A la fase 2 es permetrà el viatge segons les residències dins de la mateixa província. Obriran els centres comercials, però prohibint la permanència a les zones comunes. Es permetrà el consum dins els locals, però sempre que hi hagi una distància entre les taules i amb la limitació que aquests hauran d'estar a un terç del seu aforament. Als hotels se'ls permetrà obrir les zones comunes a un terç del seu aforament, seguint les seves pròpies restriccions. Es reprendrà l'entrenament bàsic en lligues federades i en totes les professionals. En partits, els partits hauran de ser a porta tancada. Obriran els cinemes, teatres i auditoris amb butaca preassignada amb un límit d'un terç de l'aforament. Les activitats culturals es podran fer amb menys de 50 persones en espais tancats i amb menys de 200 a l'aire lliure. S'obriran els centres educatius per menors de 6 anys en els casos de que treballin els pares i per fer classes de reforç i preparació per a la selectivitat en grups reduïts. A la fase 1, és a dir, a la fase inicial del desconfinament, es començaran a permetre les reunions amb familiars i amics, sempre que siguin en grups de menys de 10 persones i amb la mateixa província de residència. Els petits comerços podran obrir sempre que sigui amb aforament limitat i les terrasses dels bars i els restaurants s'obriran amb el 50% de la seva capacitat. Els esportistes federats podran començar a entrenar sempre que sigui a l'aire lliure i respectant les mesures de seguretat, és a dir, que no hi hagi contacte físic i que els vestuaris no s'utilitzin. Finalment, els actes i espectacles es permetran sempre que siguin per menys de 30 persones en espais tancats i per menys de 200 en espais oberts. A continuació, hem realitzat una sèrie de preguntes a diverses persones per saber la seva opinió respecte al tema en qüestió. Creus que s'està actuant de forma precipitada en el desconfinament? No, ja fa moltes setmanes que estem tancats i ja hem anat molt progressivament i molt pas a pas fent els primers passos. Primer, doncs, deixant sortir molt poques hores i després, escalada amb els joves, amb els adults i amb les famílies en moments diferents. Vol dir que jo crec que s'està fent d'una manera molt i molt paulatina. S'ha allargat la fase 0, s'ha pres moltes mesures cautelars, o sigui que no. Crec que està actuant de manera precipitada perquè no s'ho han estudiat lo suficientment bé com per posar totes les mesures correctament, posar-ho tot bé. Perquè si en els altres països va passar i van actuar de forma adequada abans que Espanya, doncs per què no aquí fer-ho també d'aquesta manera, no? En general, no. Creus que la gent és conscient i respecta prou les normes de seguretat que s'han de prendre per sortir al carrer? Absolutament. Jo crec que s'ha escampat molt la por. Si has mirat les notícies i has estat al cas de lo que deien, era constantment sembrar por i por i por, i això ha agafat a dintre la gent, de tal manera que tothom està portant mascaretes, tothom porta guants. Fins i tot ara han dit que els guants és una font d'infecció de virus, precisament, que és millor anar sense guants, però ara és obligatori tot arreu portar guants, o sigui que no. Això la gent ho té completament integrat, surts al carrer i el 90% de les persones van tapades, a les botigues t'obliguen a posar-ne, vol dir que no. Sincerament crec que la gent gran sí que ho respecten,
perquè són les persones que els afecta més, però a la gent més jove, els adolescents, com que no creiem que ens pugui arribar a afectar, doncs pensem, ah, bueno, no passa res, no passa res, i després, doncs, quan quedem, per exemple, amb els amics, no respectem els metres de distància, potser ens traiem la mascareta, i crec que els joves i adolescents hauríem d'estar més conscienciats. A veure, aquí a Sant Feliu, sí, tothom fa cua en el carrer davant de les botigues, no hi ha aglomeracions, és clar que aquí hi ha molt d'espai. Suposo que no a tots llocs deuen fer el mateix. Creus que és millor un desconfinament igualitari a tota la comunitat autònoma o que és preferible una desescalada en funció de les zones i províncies que presenten un menor risc? Jo, la meva opinió, més que per comunitats autònomes o per províncies, penso que és per ciutats on hi ha una gran acumulació de gent, perquè és on el risc de propagació és més gran. Hi ha més contacte o la gent està en una mateixa superfície i hi ha més quantitat de persones. Per la resta, penso que hauria de ser tot igualitari. Crec que cada comunitat autònoma hauria de fer una desescalada en funció de com estigui la situació en el seu territori, no a nivell general, perquè potser unes comunitats ja poden sortir perquè estan a la fase 3, però, per exemple, si aquí a Catalunya passés encara molt més tot això, doncs no hauríem de sortir. O sigui, crec que cada comunitat hauria de fer segons la situació en la que està. Jo crec que s'ha de fer diferent, perquè és molt diferent Barcelona i l'àrea metropolitana, amb una quantitat de gent enorme, que en pobles més petits i zones que hi ha molta menys gent i molt menys risc. A nivell personal, surts molt de casa només per l'imprescindible. Jo penso que la naturalesa és bàsica. La naturalesa és una font de salut per a les persones i, per tant, ho faig tant com puc. Jo només surto de casa per anar a comprar el de la meva àvia i poc més, per anar a comprar si necessitem alguna cosa nosaltres, però normalment hi van els meus pares i jo no surto, no sé que quedi amb algú, però tampoc no... Tampoc aquests dies no hi quedo gaire, perquè és això, quan es pugui sortir més doncs ja hi quedaré, però ara de moment no em fa falta, ja fem videotrucades, fem coses així que només per l'imprescindible. Surto a les hores que m'és permès sempre a caminar, a les hores de persones de més de 70 anys.